Ui, els monjos aquells. És el Santi aquest d'aquí? El Santi i el Pep. I en Guilla, que foten aquests dos, tu. El Santi és el primer, eh? Sota, eh, Santi? Fica més pa que formatge, el Santi, aquí, eh? Segur, va, això ja dic, el Santi era el primer, el Santi. Està fotent aquí més pa que formatge, el tio, aquí. Que bandido, el tio. Que bueno, eh? De Vegas, 180 han sortit. 180. De Vegas sol? Sí. Mare de Déu. Han sortit tots de Vegas. I d'aquí Olesa, que no n'hi ha ningú. Sí, els de davant de tot, hem de buscar-los. Ja. Ai, és més clar. Això és de Viladecans. Mare de Déu. Ella és de Viladecans? Sí. A veure el Jordi. A veure si treu, promenem el Jordi. Sant Jordi. Ah, mira aquesta noia aquí també. Mira-la, aquí ve. Ei! El Jordi no el veig encara. El Dols? Sí. El Dols? Com barret? Anava darrere tot amb barret. No, el Jordi sempre va amb barret, quasi bé. Sí, no, i n'ha comprat un de nou, i tot. Ui. Aquest no sé si cau. Aquest cau. Aquest no ha fet expressament. No, aquest ha relliscat de relliscar. No. El Dols. El Jordi Dols diu que va l'últim. Sí, dels darrers. Ja no cal que li digui Dols, eh? Amb el Jordi ja ens hem entès, aquest moment. És un personatge. És un personatge, sí. Estic gravant. Ja l'he agafat? Sí. ¿En serio? Creo que venía americano. Ah, mira, ahí está Tito. Voy para allá. Venga, hasta ahora. Ara, mitja volta i cap al poble. Mitja volta i cap al poble. Ara vaig. Que mèrit, tio. Estic gravant. No pots fer llengua. Si puc, no. Sí. A la blanc. Déu-n'hi-do, eh? No, la blanc no. Sí.
Sí, sí. La pujeta d'ahir també va acabar de... Sí, va acabar de... Jordi, Jordi. Ojo, aquesta, eh? Perillós.